2 jóvenes separatistas por un intento de atentado contra Su Majestad el Rey Alfonso XIII. Han sido puestos a disposición judicial Jaime Comte, Marcelino Perelló y Miquel Badía. Hola, us vinc a presentar el projecte de curtmetratge Badia, sobre la figura de Miquel Badia, que va ser membre d'Estat català, cap dels serveis d'ordre públic de la Generalitat i un dels líders dels Fets d'Octubre de 1934. Amb aquest curtmetratge volem fer una peça de cinema negre al voltant de la seva figura, ambientada durant els anys 20 i els anys 30, que va ser part de la dictadura de Primo de Rivera i la Segona República. Per explicar aquesta història necessitem la vostra ajuda. Per tant, hem preparat una campanya de micromecenatge en el que vosaltres podreu fer les vostres aportacions i nosaltres, a canvi, us oferirem una sèrie de recompenses. Si us fixeu, teniu recompenses segons la quantitat que ens doneu. Ens podeu donar 10 euros, ens podeu donar 20, 50, 100 o 500. Si feu una aportació de 10 euros, podeu triar entre un taller de fotografia i cinema amb el director de fotografia del curtmetratge, en Marc Pasqual, o podeu triar una visita guiada per Barcelona en què us explicaré els Fets d'Octubre de 1934 i també part de la vida de Badia a Barcelona. Si trieu 20 euros, podeu fer els dos, el taller de fotografia i la visita guiada. Si aporteu 50 euros, teniu la possibilitat de venir a fer d'extras al rodatge. Si voleu posar menys d'euros, teniu l'opció d'anar en aquesta opció d'aquí i posar 2 euros, que és el mínim que permet posar l'aplicació. I amb aquests 2 euros, nosaltres ens comprometem a enviar-vos el curt quan el tinguem acabat. Us necessitem. El cinema català necessita algú que expliqui la història del nostre país sense complexos, sense autocensura i que puguem recuperar aquesta figura d'aquest patriota oblidat que és en Miquel Badia. Moltes gràcies per escoltar-nos.